Bon dia, soc Antoni Viada, gerent de U23 Innovation Group SL, que és de la marca Innova. Nosaltres no tenim cap tipus de relació amb la Diputació ni recomana cap persona de la Diputació de Barcelona. Simplement us contactem a vosaltres perquè creiem oportú donar a conèixer el kit digital, aquestes ajudes europees que hi ha a fons perdut. Mira, us explicaré el cas. Tenim un client que és una empresa que està a Barcelona, que amb el tema del Covid ha facturat moltíssim. De fet, és una pastisseria de barri. I per què? Perquè quan la gent buscava mones de xocolata, apareixen ells a dalt de tot de Google i això els ha permès tenir moltes visites i aquestes visites al final es tradueixen en ventes. Doncs, com aquest cas d'aquesta pastisseria que l'ha anat molt bé, està ben posicionada a través de Google, ara mateix tenim aquesta oportunitat amb el kit digital al teixit productiu que qui vulgui pugui aprofitar per posicionar-se molt bé a Google i d'aquesta manera tenir més visites i amb aquestes visites tenir més facturació i més ingressos. Llavors, què us proposem exactament? Us proposem fer una jornada de sensibilització. Què vol dir això? Doncs fer una jornada amb la que donem a conèixer els beneficis del kit digital i també els beneficis d'utilitzar dins del kit digital la categoria de posicionament cercadors. I d'aquesta manera les empreses estan més ben posicionades, tindran més visibilitat i al final tindran més èxit. Doncs quedem a la vostra disposició per organitzar, si ho creieu oportú, una jornada de sensibilització. Seria una jornada online que no té cap tipus de cost per vosaltres ni per ningú. És gratuïta i a més nosaltres oferim la tramitació del kit digital de forma gratuïta. O sigui que és simplement arribar o sigui, vosaltres teniu una sèrie de contactes, és arribar a aquests contactes i que aquests contactes puguin valorar com a empresaris o com a autònoms si realment els interessa fer el kit digital o no els interessa fer el kit digital. Quin és el gran avantatge del kit digital? Que tot el que és el tema dels tràmits i burocràcia recau en els agents digitalitzadors. O sigui que, i a més, són diners a fons perdut. Només han de pagar l'IVA, però l'IVA després ho desgraven. Tot això és el que veuríem dins la jornada aquesta jornada que us proposo, una jornada virtual, per donar a conèixer els beneficis del kit digital. Quedo a la vostra disposició i vinga, endavant, que vagi molt bé, que tinguis un molt bon dia.